Il·lusió. Nova experiència. Únic, ha sigut únic. Increïble. Impressionant. Espaterrant, et resumiria, aquesta experiència és espaterrant. Nosaltres serem les persones que entregarem els premis i també I diem qui és el guanyador o guanyadora. estem molt nerviosos. Sí, perquè és la primera vegada que ho fem i que sortim a l'escenari, per això estem tan nerviosos. Doncs impressionant, impressionant. No, des del primer moment, és a dir, quan ja he vist ja que arribava per aquí, venien els nens i et venien a saludar, ja he llegit el teu llibre, després s'han esperat, doncs fa molta il·lusió. Són aquestes coses que dius, si hi ha una ocasió en què pots compartir, no, la teva història, el que tu has escrit amb els lectors, doncs és fantàstic, és el més satisfactori d'escriure. Bon dia a tots i benvinguts i benvingudes a la gala dels Premis Atrapallibres i Protagonista Jove. Volem donar la benvinguda molt especialment a l'excel·lentíssim jurat dels premis. És a dir, tots i totes vosaltres. Un fort aplaudiment. Els estels de Jacques Bustí. Jo penso que el Premi Atrapallibres cada cop més amunt. La gala d'avui jo crec que ens ha deixat a tots bocabadats i el veure tots els nens tan implicats en el món del llibre és que és una cosa, jo crec que sense precedents enlloc del món, quasi. Això ha sigut la bomba. Primer ens han començat a dir els guanyadors de cada categoria i això ha sigut guai perquè tenies nervis a veure qui guanyarà. Estava nerviosa per saber quin llibre guanyaria de les categories. Ha sigut una festa molt gran i ha sigut molt guai que també vinguessin alguns ballarins i ens hagin cantat. M'imaginava que no hi hauria tanta gent ni que seria tan emocionant. Ja fa molts anys que vam parlar de que havíem d'intentar fer un salt qualitatiu i quantitatiu amb aquesta gala. I avui, tant quantitativament però sobretot qualitativament, ha fet un salt important i jo crec que anem pel bon camí. Crec que estem posant el llistó molt alt. El problema serà superar-ho cada any. Els incendiaris de David Cirici. Però veure l'emoció que tenien de conèixer qui eren els guanyadors, per conèixer quins serien els pròxims nominats, és una que és molt bonic de veure, sincerament. I no sé, t'omple una mica el cor, i més quan treballes amb llibres i veus que està agradant tant això, doncs fa molta il·lusió. Doncs estic molt content de com ha anat la festa d'avui, perquè després de tanta feina que hi ha darrere aquests premis, veure, sobretot, que tants infants i joves viuen la lectura com una festa, crec que és el millor regal que ens podem emportar avui. Arribar fins aquí és un esforç de moltíssima gent i celebro haver-hi arribat i sobretot haver-hi arribat amb aquesta resposta dels infants i joves que al final és a qui ens devem. Ha sigut entretingut, emocionant, divertit, de tot. Això ha sigut molt fantàstic. M'ho he passat superbé. M'ha semblat molt divertit i emocionant. M'ha semblat extraordinària en el sentit de la passió que transmeten els nens per la lectura. Doncs em sembla que hem estat tots espectadors d'una gala fantàstica, plena d'energia i de vitalitat, on els llibres han demostrat el seu poder, la literatura ha demostrat el seu poder de poder unir-nos, de poder trobar-nos. Il·lusió. Nova experiència. Increïble. Impressionant. Espaterrant, et resumiria, aquesta experiència és espaterrant.